Bé, bueno, anirem començant perquè això, si no, després el temps ens tira a sobre. Bueno, això és com la segona sessió de literatura en confinament. La setmana passada vam parlar de Carner una mica, vaig estar explicant una mica la seva obra i compartint com, bueno, doncs com el veig jo, com el llegeixo, com entenc la seva poesia o què m'agrada la seva poesia perquè us pugui agradar a vosaltres. I avui, doncs, farem una mica el mateix, però amb Mercè Rodoreda i concretament d'aquest llibre, que crec que llegiu al revés perquè hi ha com un efecte mirall que no està trencat. Ei. Viatges i flors, que és un llibre dels últims llibres de la Rodoreda, que són proses poètiques bastant curtes de viatges a pobles i de diferents flors. Bé, una mica doncs, per fer-ho més amè i mira, com que va anar bé, la gent estava contenta, jo també vaig estar molt content de fer-ho, doncs mira, ho fem una mica més. I la setmana que ve, que sapigueu que en fem una altra, que anirà sobre Santiago Rossinyol i es diu Santiago Rossinyol el primer Yonqui i una mica serà a partir d'un conte de Rossinyol com seguirem una mica el fil de diverses obres que han parlat en literatura catalana de l'heroïna o de droga injectada, etc. I bé, no sé si teniu ganes de sentir-me una mica parlar, doncs la setmana que ve, el dimecres a aquesta hora, doncs farem aquesta última sessió com de literatura confinada, no sé com n'hem de dir. Bueno, en fi, comencem. He triat aquest llibre de la Rodoreda per diverses coses. Primer de tot perquè és un llibre molt curt, o sigui que les proses són curtes i per tant ens permetia de llegir-les una mica, que és una mica el problema d'en prosa, que no pots llegir-ho, clar, un poema el pots dir, però bueno, això ens permetrà de poder fer un tast dels seus textos, que és realment important. Bé, primer de tot, situem una mica la Rodoreda, tothom la coneix, és la gran escriptora catalana del segle XX, la gran novel·lista catalana del segle XX, i de moment la gran novel·lista catalana doncs, del 20 i del 21 del que portem. Mercè Rodoreda va néixer el 1908 i va morir el 1983. Va néixer a Barcelona i va morir a Romanyà de la Selva. I ho dic perquè ja parlarem de Romanyà. I bé, us faig un petit esbós de les parts que tractarem. Primer parlaré de què és per mi l'altra Rodoreda, una mica a partir de quina és la Rodoreda més coneguda o que es parla més o que tothom té al seu cap i una mica per què n'hi ha una altra. Relacionat amb això parlarem de la Rodoreda a Romanyà quan torna de l'exili, que és aquesta altra Rodoreda que té la seva plenitud a Romanyà. Llavors ja ens endinsarem ràpidament a viatges i flors, faré una perspectiva general de quins són els paràmetres que ens poden permetre d'entendre una mica el llibre. Llavors anirem als viatges, que en llegirem un parell, i després anirem a les flors, que també en llegirem un parell, vale? O tres. I bé, si algú té una pregunta, doncs l'aneu fent per aquí. L'últim dia vaig demanar preguntes i ningú s'hi va animar. I bueno, ara no hi compto, però bueno, si en teniu alguna, digueu-la sense problema i al final doncs les comentarem i aquestes coses, vale? Molt bé, aviam, comencem. Quina és la Rodoreda que la gent té al seu imaginari? Aquesta és la primera pregunta. I aviam, jo trobo que n'hi ha dues. La primera, que és una mica fins i tot la que tenia jo doncs, abans d'anar a la universitat o abans d'una feina que s'ha fet aquest últim temps, que era que la Rodoreda era una figaflor, així, tal qual. Per què? Bueno, per diversos motius. Jo crec que el primer és que és perquè és una dona i és com l'única gran autora, així en el seu moment era l'única i bueno, jo crec que per això es titlla amb ella de figaflor o les seves obres de figaflor, perquè a vegades situa noies, no, la Colometa, la Loma, etc., han estat com molt estigmatitzades fins i tot per una cosa que ara entendrem, o sigui, ara que explicaré, que és senzilla.
però serà tillada de figaflor. I això és una gran mentida, com una casa pagès. Per què? Aviam, Mercè Rodoreda és una gran autora europea i que està doncs, en contacte o que segueix doncs, les línies de la novel·la del segle XX que ella va anar vivint en els seus moments i que van evolucionant també perquè la literatura europea anava evolucionant. Llavors, la Rodoreda de la plaça del Diamant, sobretot, que és la seva obra, la seva primera gran obra, perquè les coses d'abans ella tampoc no hi estava gaire, no n'estava gaire contenta, etc. La plaça del Diamant és la primera obra amb cara i ulls, bueno, no només amb cara i ulls, és la primera obra mestra de Rodoreda, i és una novel·la psicològica, perquè ja al segle XX doncs, la novel·la ja no s'entén, no? Ha passat Proust, no sé, Joyce, aquestes coses, és a dir, s'entén que la realitat, encara que siguin del món material, de la vida quotidiana, fins i tot, però que han de passar sí o sí pel filtre del subjecte. I llavors reflectir com es viu a dintre el cap d'una persona les coses, i que això és la novel·la psicològica, aquest raig de consciència, també com un cert llenguatge més o menys oral, com per reflectir els pensaments de la persona, etc. Doncs és la plaça del Diamant, d'acord? Llavors, però alhora no només és una novel·la psicològica, sinó que trobo jo que és una novel·la existencialista. Per què? Doncs, aviam, La plaça del Diamant és una novel·la de guerra i en què passa durant la Guerra Civil, ja ho deveu saber, i l'operació que fa Rodoreda és molt interessant perquè situa la Colometa, que és un personatge, en unes condicions de les quals ella no se'n pot escapar, que és doncs, estar en Barcelona i de cop que et caigui una guerra civil a sobre. És una cosa molt forta i, per tant, ella no se'n pot escapar. I què fa? Doncs a través de la novel·la psicològica, és a dir, d'aquesta tècnica de reflectir el subjecte com la ment del protagonista o de les persones, etc., la Rodoreda, o sigui, a través de la vida de la Colometa doncs anem veient tot el contacte que té amb la realitat de la guerra i quan s'acaba la guerra, preguerra, durant la guerra i quan s'acaba, no? Però això el que li permet, per què és existencialista? Doncs perquè és un personatge que no pot escapar de la situació i està condemnat a viure doncs, el que li toca viure. I s'ha d'enfrontar sí o sí i no hi ha redempció possible per a aquesta persona mentre està en aquestes circumstàncies que són una cosa tan dura com una guerra. Llavors, què passa? Això, molta gent s'ha dit és que la Colometa per què no se'n va? Per què no deixa el marit? Per què no sé què? I això és una operació que no és viable perquè on rau la novel·la existencialista i el fet existencialista és que tu estàs en unes condicions de les quals no pots sortir. I aviam, la Colometa, ara m'emprenyo, però és que no és una figaflor, vull dir, és una tia que és la Medea del segle XX, està a punt de matar els seus fills, vull dir, hi ha l'escena aquella de la plaça del Diamant que li vol fotre lleixiu a la boca dels seus fills per matar-los perquè creu que el que han de viure no val la pena. Llavors això és bastant bèstia. També hi ha tota la moguda aquesta amb els coloms, no sé si ho recordeu, però ella es diu Colometa perquè li posa el nom al marit, que també és com una forma de domini que té ell d'ella, i el marit cria coloms i ella odia els coloms i sempre està com lluitant amb aquesta merda. Fins i tot el marit regala els coloms, que és com una cosa absurda que no vol per res, però amb ella li fot moltíssim. Hi ha un moment que està tan ratllada que agafa ous de colom i els comença a sacsejar, que diria que mentre cauen bombes, ara ho dic de memòria, però els comença a sacsejar com pensant que es mataran aquestes. Que aquests coloms que estan com en els ous, que encara no són coloms, doncs que moren i que no podran ser coloms, i ella s'hi recrea en això. Per tant, una persona així no és una figaflor, vull dir, no ho sé, ja, prou, d'acord? Molt bé. És que tenia ganes de dir-ho, vale? Perquè em fa ràbia aquestes coses. Llavors, entrem ara ja una mica amb què és aquesta Alta Rodoreda, perquè sí que la Mercè Rodoreda doncs, és una escriptura molt política i ja se la llegeix des d'aquest lloc, però hi ha una Alta Rodoreda que ara també comença a ser llegida, no diré que no, però bueno, com a nivell divulgatiu, doncs, per
per gent que no està en el mundillo i aquestes coses, que no està enterat, doncs potser aquesta Mercè Rodoreda no és tan coneguda o no està prou valorada i per això tinc ganes d'exaltar-la, d'acord? Bé, hi ha 3 obres que jo trobo que són les obres altres de Rodoreda, que són Quanta i quanta guerra, que sí que és una obra molt llegida i també molt traduïda, etc. Però que no en parlarem, deixem-ho estar. La següent és La mort i la primavera, que sí que en parlarem, i la tercera és Viatges i flors, que és la que tractarem. Llavors, parlo una mica, molt breument, de La mort i la primavera, i llavors ja passem directament a Viatges i flors, d'acord? La mort i la primavera, jo sempre he trobat que és la cara B, o sigui, és l'altra cara de la moneda de la plaça del Diamant. Per què? Doncs perquè aquesta operació que fa la Rodoreda de col·locar un personatge en unes circumstàncies de les quals no pot escapar, potser, vistos en un context realista que puguem associar doncs, amb la Barcelona de la guerra, etc., ens pot suavitzar una mica l'impacte, en cert sentit, perquè ens hi podem sentir com identificats i podem pensar, bueno, jo hagués fet una altra cosa, no? Llavors el que fa Rodoreda, molt intel·ligentment, és crear un poble com gairebé prehistòric amb uns rituals molt xungos, molt cruels, que no tenen cap lògica des de la nostra societat. És a dir, crea un mecanisme i un poble que no té res a veure amb cap poble real, sinó que ho fa perquè veiem que els mecanismes aquests de poder que es creen a dins la societat, etc., doncs no ens en podem escapar. I llavors ho fa tot tan bèstia que es vegi molt clar que no te'n pots escapar i que ni tu te'n podries escapar estant allà, i per tant l'impacte és més fort, o almenys, pot ser més fort. Si ja t'impacta la plaça del Diamant, doncs pot ser igual, o el que sigui, però és bastant més fort perquè et trobes com despullat, no tens cap excusa de, això és la guerra, i no sé què. No, hi ha és com una gairebé dictadura com social, el de la mort i la primavera. Jo haig de dir que és una obra que no he pogut acabar mai, perquè em passa com El Resplendor, que és una pel·li tan bona que a mi em torna massa boig, perquè parla de la bogeria també, que em torna massa boig i no l'he pogut acabar mai. I amb La mort i la primavera també la ferida està tan oberta que jo no he pogut passar de la primera part. O sigui, però això no vol dir que no la pugueu fer vosaltres o no pugueu seguir-la vosaltres. Però bé, no sé, és una gran obra i ara comença a estar més ben valorada. Hi ha hagut versions bastant bones, edicions noves, vull dir, que estan fent bona feina. Del Club Editor és qui ho edita i us recomaneu que el compreu. Llavors, juntament amb el Viatges i flors, aquestes 3 obres que tenen en comú? Tenen en comú que són obres alegòriques i que no tenen una referència directa amb la realitat exterior, potser Quanta i quanta guerra més, però en què es nota molt clarament que les forces desconegudes de la vida que ens afecten, com de l'inconscient, els somnis o les energies que no podem percebre, doncs tenen una importància cada cop més important. I això, no sé, a mi m'interessa perquè diguéssim que és una transició que hi ha de la Mercè Rodoreda de l'exili, que es va exiliar quan va acabar la guerra, es va exiliar i fins 24 anys més tard no va tornar, fins que aconsegueix d'instal·lar-se a Romanyà i d'estar-s'hi bé i de trobar el seu lloc. Doncs hi ha aquesta eclosió gradual d'una Rodoreda del misteri, del símbol, de l'interioritat, que, no sé, jo trobo que és molt interessant i que és una altra Rodoreda complementària amb la Rodoreda de la plaça del Diamant, de Mirall trencat, fins i tot, etc. Llavors, no són obres que només escriu a Romanyà, algunes sí, d'altres no, però jo ho trobo que és una bona manera d'entendre aquesta transició, aquest balançament que fa, que és interessant, i que al final acaba agafant un ventall molt ampli, no? Bé, llavors, parlem una mica del mite de Romanyà, d'acord? Mercè Rodoreda, quan està allà a l'exili, però va venint a Barcelona i tal, es retroba amb 2 amigues, que ara no me'n recordo el nom, Carme no sé què i una altra, que tenen molta afinitat perquè els agrada molt els temes místics,
l'esoterisme, fins i tot, que podríem, doncs, així amb la bruixeria, amb el druidisme, amb la força de la naturalesa. I com que són amigues i tenen aquesta afinitat, la Rodoreda va passar uns dies a una casa que té una d'aquestes amigues seves a Romanyà, que és un poblet d'aquí, a Romanyà de la Selva, doncs de Santa Cristina d'Aro, una mica més amunt, que queda així com en un turonet, molt maco, un poble molt petit, idíl·lic, que veus doncs, des de Marc fins al Pirineu, si et gires. Vull dir que és un escàndol de lloc, us recomano que hi aneu. I com que si ella s'hi troba tan bé, perquè és un lloc doncs, de puta mare, doncs decideix d'instal·lar-s'hi i vius amb la seva amiga i després s'hi fa una casa i s'hi instal·la allà, d'acord? I és un lloc doncs, on ella fa com una operació que es crea una imatge pública, que és aquesta imatge que podem tenir de la Rodoreda o que podeu mirar. Jo ahir mirava entrevistes seves de quan és gran i t'ho juro, tenia ganes de plorar, és com superadorable. I és aquesta imatge d'una dona gran, d'aparença fràgil, afable, però alhora distant, que s'ha retirat a Romanyà i que es dedica a cuidar les seves flors i que a escriure i a cuidar les flors i està doncs, lluny de la vida literària, del moment, i que quan parla de les seves obres ho fa com si parlés, no ho sé, dels seus gossos o de les seves flors, sense grans embalums retòrics i sense menjar-se molt l'olla. Llavors es crea tota una imatge, va tenir molt de reconeixement ja, va guanyar, no sé si el Premi d'Honor, va guanyar diferents premis, va fer el Pregó de Barcelona, vull dir, la Passa del Diamant va fer un pet com una casa pagès i va ser una obra llegidíssima. Llavors es va crear com tota aquesta imatge de la Rodoreda i ella també s'hi va donar perquè li venia bé i li agradava, no? I li servia doncs, per poder crear tranquil·la la seva obra i etc. També, clar, ella va viure les dues guerres i un exili i no sé quines històries i penúries i totes unes merdes impressionants. I llavors també va ser com una mica de retirament i de poder connectar amb una vida que no havia pogut tenir per les condicions històriques que li havia tocat de viure, sabeu? Llavors, aquí el més interessant, o que jo trobo més interessant, és que es van ajuntar diverses coses, que és la Rodoreda amb aquestes amigues seves, que practiquen rituals místics d'una corrent cristiana com molt antiga que es diu del Rosacreu, que els interessa la màgia, jo crec que fins i tot el tarot o coses així una mica. I, no sé, per exemple, llegeixen molt Hermann Hesse, que és Hermann Hesse, l'autor de Siddhartha i del Demian i d'aquestes, el Llop Estapari i tot això, que és com també juga amb l'orientalisme, per tant hi ha com tota aquesta part espiritual, no? Molt forta, i amb elles els agrada molt Hesse, fins al punt que la casa on s'hi està la Rodoreda es diu El Senyal. Per què? Perquè Demian, que és el personatge de Hesse, té una senyal aquí, al front, i perquè és aquest senyal perquè també el té Caín, que té aquest Caín, que és el personatge bíblic, etc. Té aquest senyal, i l'Adrià de Quanta Guerra també el té, i la casa es diu El Senyal. Bé, és interessant. Perquè hi ha com aquest. I llavors, aviam, allà, a Romanyà, no sé si heu estat, la Rodoreda ja està enterrada i és un poble supercookie perquè és molt petit i a les afores té el cementiri, com hi havia antigament, però com que el poble no ha crescut, doncs el cementiri segueix. I és un cementiri molt petit i amb un mur molt baix i, per tant, si aneu, encara que el cementiri estigui tancat, us hi podeu colar i podeu veure la tomba de la Rodoreda, que és una llosa, però podeu estar allà, que és un moment bastant impressionant, almenys jo tinc bastants bons records que em va afectar. I si segueixes el camí de després del poble al cementiri, hi ha, enmig d'un alzinar antic, molt d'aquests poderosos, hi ha uns dòlmens, que es diuen, crec que la cova d'en Daina o així, són uns dòlmens bastant ben parits, que hi ha com un cercle màgic, hi ha com tota una moguda. Llavors, en tot aquest ambient, la Rodoreda amb les seves amigues anaven allà i com una forma bastant ritual, vull dir que s'hi donaven, sabeu, en aquests rotllos. Bé, llavors, perquè ho veieu una mica, hi ha com un fragment de la ruta literària que hi ha muntada a Romanyà, de la Rodoreda, hi ha un fragment que la Rodoreda en parla, i parla dels dòlmens, dels druides
i a romanyà. I us el llegeixo, que és molt curt, i diu: per trobar un druida romanyà, una nit de lluna donaria anys de vida, perquè m'ensenyés l'art de fer córrer les boires i adquirir saviesa. No n'he vist mai cap, però estic segura que encara en queden alguns de mig abaltits pel cor de les alzines, que eren el seu arbre sagrat. Bé, veieu com el seu imaginari hi havia tot això al voltant. I no hi ha cap mena de dubte que és gràcies a aquest xup-xup que va fent d'una vida retirada en part i allunyada de la societat i dels conflictes històrics que anteriorment havia viscut, que neix Viatges i Flors. Viatges i Flors, aviam, són, diria que ho tinc apuntat per aquí, 19 viatges i 32 flors, i són viatges a diferents pobles inventats que s'inventa ella. Hi ha un personatge que va visitant cada poble i ens els explica, i les flors són flors també inventades per la Rodoreda i que estan descrites com si fossin això, bueno, no sé si es diu herbolari, sabeu? Com si fos tècnic, saps? Comença a descriure les parts de la flor i doncs com li afecta a l'època de l'any i totes aquestes coses i quines utilitats té i per què es fa servir. I, bueno, jo crec que per començar, jo no sóc un expert, ja ho sabeu, jo no sóc un expert amb les coses, hi ha gent que ha estudiat molt bé l'obra de la Rodoreda, igual que la de Carner, etc. Però, bueno, jo he estat investigant una mica i, bueno, m'ho passo bé, doncs, remenant amb articles i llegint i què diu la gent. I llavors, doncs, mira, us ho comparteixo amb vosaltres, perquè, no sé, trobo que és interessant i això. Llavors, aquí a la contraportada, la Rodoreda ens diu que en el fons del fons, aquest llibre no és altra cosa que un somriure. I clar, ens podem preguntar, bueno, i quina mena de somriure? És un somriure beatífic? És un somriure d'algú que ja està més enllà de qualsevol dolor i de qualsevol problema de la vida? No fa la pinta, perquè la Rodoreda mai es va donar això. És més aviat un somriure enigmàtic d'aquella persona que ha trobat alguna veritat, no? La Rodoreda ja està de tornada, ha viscut moltes coses i aquesta veritat no és una cosa exterior de dir el món és així, el món és aixà, sinó és la veritat de saber que en l'interioritat de cadascú doncs podem trobar les coses que són realment importants i les coses que al final acaben configurant el món humà, el regne humà, tal i com el anem fent i desfent dia a dia entre tots, no? També aquest somriure és un somriure de distanciament irònic. Una mica recordeu, els que hi éreu la setmana passada, recordeu això que dèiem de la ironia amb Carner, que és una mica també la ironia que té la Rodoreda. Ells, de fet, eren col·legues, vull dir, s'havien conegut i es nota que hi ha la influència de Carner en Rodoreda, però és una mica aquest distanciament, però que no t'estàs amb els dos peus a fora, sinó que tens un peu a dintre i un peu a fora, i això et permet, d'una banda tens un peu a dintre, per tant pots parlar en propietat d'allò que vols explicar, però alhora tens un peu a fora que et dona una distància i que et treu aquest dramatisme o aquesta gravetat i et permet de jugar més i de dominar més l'artifici literari que vols construir, perquè la literatura és això, és un artifici que es crea en paraules i que genera un món amb unes lleis que l'escriptor tria i que dins aquest joc nosaltres hi podem entrar i podem tenir experiències i entendre coses del món. I tenir experiències que no tindríem si la literatura no existís. Llavors, alhora, també, i com veurem, el Viatges i Flors es nota molt que forma part d'un procés de deconstrucció que fa la Rodoreda sobre la seva pròpia obra. Perquè ja ha escrit molt, ha escrit moltes coses, és gran, ho veu tot amb molta perspectiva, té un domini, evidentment, fruit de l'experiència molt més ple del fet d'escriure, i juga molt amb els elements que durant la seva obra ha anat col·locant. Jo em recordo haver llegit algun lloc, però potser menteixo, però que la Rodoreda mateixa va dir que si hagués de salvar algun llibre seu, salvaria aquest, i per això en parlem.
Però no vol dir, no sé, no entrarem aquí a dir quin és millor que un altre, que la literatura no és una competició. La competició doncs, la deixem doncs, pels futbolistes i pels jugadors de voleibol, que la literatura no s'hi ve a competir, sinó a gaudir i a aprendre. Bé, dins aquest procés de deconstrucció i també d'haver entès com aquesta veritat interior, en part, diguéssim que en aquesta obra la Rodoreda utilitza de ple la teoria dels miralls trencats. En què juga això? Doncs, evidentment, estem ja a ple segle XX i s'ha avançat molt a la literatura i les coses han canviat. I ja no, així com no sé, la novel·la realista doncs, intenta explicar la realitat tal com és, llavors ve la novel·la psicològica que intenta explicar a través de l'individu. Aquí ja s'hi juga, però una mica també la postmodernitat literària viu molt d'això, que és doncs, entendre que la realitat està feta simplement dels fragments que cadascú viu o que en cada moment pot viure i que cada moment ens explica una cosa del món, però en cap cas podem intentar dir una cosa completa sobre el món, sinó que és a través de diferents visions diferents doncs, que podrem fer-nos una idea de com és aquest món. No? Llavors, veus, i llavors encaixa molt bé perquè són narracions molt curtes aquí en el Viatges i Flors. Són narracions molt curtes i que se centren en coses molt, molt concretes, molt tancades en elles mateixes i, com veiem, és aquest joc, com si una mica, no sé, se m'ha acudit la idea que és com si fossin bocins de miralls però que tinguéssim a dintre l'ànima o dintre l'esperit o dintre, jo què sé, digueu-ne com vulgueu, no? I que cada un d'aquests petits miralls doncs, va reflectint diverses coses, emocions, sensacions humanes, etc. I és aquest el mosaic que va creant la Rodoreda doncs, amb aquests viatges i aquestes flors. Bé, no ho sé, jo ho trobo una imatge bonica. I llavors, ara abans d'anar cap als pobles, una mica, no sé si recordeu allò que vam parlar del correlat objectiu, que era la tècnica doncs, que feia servir Carner, però també molts altres autors, que consisteix per poder expressar una sensació humana, un sentiment o una vivència humana, doncs personalitza un objecte exterior i crea un relat. En aquest objecte exterior li passen unes coses que en el fons és el que li passa a la persona i no a la cosa. I llavors serveix doncs, per portar l'essència, intentar trobar l'essència d'això en aquest objecte. D'acord? Llavors jo m'he inventat un concepte una mica així, me l'he tret de la màniga, però bueno, trobo que ens serà útil, que és del que es tracta. Serà operativa, que és l'artifici objectiu. Per què? Doncs perquè la Rodoreda el que fa és crear un món totalment separat de la realitat quotidiana que puguem tenir, per tant crear un artifici imaginari i aquesta creació d'això li permet doncs, de fer un depurament i un despullament molt concret de certes coses humanes que potser, qui sap, d'una altra manera no es podrien essencialitzar d'aquesta manera o no es podrien fer tan paleses, d'acord? Llavors ja veureu que ens porta, va al moll de l'os de cada cosa de què vol parlar, gràcies a aquesta operació, d'acord? Bé, doncs passem ja als viatges, que si no se'ns acaba el temps. Recordeu que tenim una hora. Si voleu fer alguna pregunta, ho dieu per aquí. I si no teniu cap pregunta, doncs li vaig fotent. Viatges a uns quants pobles. Bueno, com us he dit, aquests pobles són diversos, són tots inventats. Mira, viatge al poble dels penjats, viatge al poble de les iaies teixidores, no ho sé, viatge al poble de la bruixeria, viatge al poble de les rates ben criades. Bé, són irreals i on hi poden passar coses extraordinàries, coses que evidentment en la vida quotidiana no podrien passar. Però és molt interessant perquè si bé al principi ens pot sobtar una mica, a mesura que anem passant de poble en poble, gràcies a la veu del narrador, doncs ens anem acostumant a aquesta realitat altra, portentosa,
i podem entrar de ple i deixar-nos emocionar, suggerir i que ens impacti i podem connectar del tot amb el que ens vol dir la Rodoreda. El personatge és un viatger curiós i innocent que no jutja les coses que veu en els pobles i això li permet de tenir una ment oberta i d'entrar i de poder-nos explicar. És una mica com l'Alícia al País de les Meravelles. És aquest personatge que Rodoreda també agafa de carner, que té un conte on això passa una mica. És com innocent, una mica, és un personatge una mica, bueno, així, beneit fins i tot, aquí no tant, però com que no té idea de res, simplement va passant d'un lloc a l'altre i ens ho explica. Ell no és el protagonista, sempre queda un segon pla, però té aquesta ment oberta que li permet a la Rodoreda de fer aquest joc. Són proses molt líriques, ara ho veureu, que mai et podries posar amb el foc de què vol dir del tot, o en alguns sí, en d'altres no, que juguen amb l'ambigüitat, amb el misteri, i que cadascun parla de diferents experiències humanes. En tinc aquí apuntades algunes, com l'absurd de les convencions socials, la violència que pateixen les dones respecte als homes en la societat, el gregarisme humà, la por a la transcendència, el sofriment estèril de quan ens martiritzem i no en traiem res només per martiritzar-nos, el poder de l'instint, o també la perfecció o la infinitat de possibilitats que tenim en el nostre interior o l'harmonia amb el món. Bueno, juguen diverses coses que l'heu de llegir i jo de veritat no us explicaré tot perquè és que no tenim temps. Simplement passo, ja veureu, perquè us llegeixo un parell de contes que són molt curtets, i perquè veieu de què va el tema i us animeu a llegir-lo, que és el que heu de fer, llegir-lo i treure les vostres conclusions, d'acord? I aquest és el viatge al poble de Tota la Pena. Aquell poble sí que era ben diferent dels altres. No hi havia ni un jardí, ni una flor, ni un tristíssim arbre. Tots els carrers, sense excepció, estaven empedrats i totes les cases eren de pedra. A les finestres, altes, des de dintre les havien de tancar enfilant-se en escales, no hi havia vidres. Només porticons que, caient la tarda, tancaven amb lleva. La gent vivia de vendre pedra als altres pobles perquè en aquella zona hi havia pedreres per donar i per vendre. Unes pedres roges, amb vetes d'un roig més fosc, d'un roig de sang quallada. Les vetes semblava que parlessin perquè feien arabescos. Com en els núvols, s'hi podien veure o endevinar bèsties. Ocells, peixos, senglars, algun cérvol, conilles esverades, guilles pudents, rates de bosc, marquineldes resignades i algun mussol meravellat. Pedres nascudes d'algun terratrèmol, amuntegades, potser escopides en blocs esgarrifosos, d'algun volcà que els segles havien extingit. La gent no mirava, caminava amb el cap baix i amb la passa una mica incerta. A la plaça on vaig arribar, hi havia una concentració de gent que plorava. Els queien dels ulls unes llàgrimes allargades que els xupaven la galta i els relliscaven avall del pit. Ploraven, es veu, pels que feien les guerres, pels assassinats, per totes les injustícies, pels desvalguts, pels carrers arraconats, pels pares arraconats, per tants i tants ocells caçats amb trampa, per tots els cérvols perseguits, pels rius que sortien de mare, per les terres ermes, per les tempestes que ho arrasaven tot, per les collites trinxades i perquè les muntanyes de pedra que voltaven el poble no els deixaven veure el sol ni en el moment de néixer ni en el moment de morir. Veieu? Bé, veieu com concentra, doncs és el viatge al poble de Tota la Pena i concentra tot allò que ens pot fer pena i ens hi transporta directament. No sé, a mi m'emociona aquest poema, suposo que ho veieu, doncs parla de totes les coses que fan plorar, no? Les guerres, els assassinats, els animals, per la naturalesa i també perquè ells estaven cardadíssims perquè estaven envoltats de tantes parets, que evidentment és una metàfora,
que no el deixaven veure el sol ni en el moment de néixer ni en el moment de morir, que són els moments més bonics, no? Per tant, que estaven com privats de les coses més importants de la vida i, per tant, per això patien. Evidentment, ells no existeixen i ens explica doncs, aquesta sensació de quan tenim molta pena que tenim aquesta sensació, no? Bueno, bé. Llavors, això és bastant dur i ara volia llegir també un altre viatge que és molt màgic i que, bueno, no ho sé, a mi sempre m'ha agradat molt i... Aviam, aquí pot ser que hi ha unes preguntes ja. Pot ser que el personatge que passi de poble en poble pugui ser un reflex d'ella? Aviam, no. Jo trobo que no, perquè no ens mostra moltes característiques d'aquest personatge i igualment tampoc no... Vull dir, així com en altres obres sí que potser té parts més autobiogràfiques, com per exemple La passa el diamant comença en un ball a La passa el diamant perquè ella de petita sempre volia anar a ballar i els seus pares no la deixaven i llavors doncs, el primer que va fer va ser aquí el primer serà un ball esplèndid de festa major de traca i mocador, saps? Llavors aquí no, és simplement un personatge, és un artefacte lingüístic aquest personatge. No se'n parla gaire, ja veus. En aquest que he llegit no diu. I ara sí que en parlarà més, però igualment no mostra cap tipus de personalitat. Simplement és com molt transparent, molt neutre i que ens serveix doncs, per exposar-nos a això, d'acord? Alhora també podem ser nosaltres, si donem una mica de rizarle el rizo, podem ser nosaltres que passem diverses coses a la vida i que les anem vivint, etc. Però diguéssim que no és un personatge que acumuli gaire experiència, no va. Bueno, en fi. I l'altra pregunta... Bueno, això és molt complicat, Martí. Després en parlem, vale? Viatge al poble de la bruixeria. Li recomano que vagi al poble d'allà baix. El veu? L'arbreda el tapa, però està darrere mateix de l'arbreda. No el veu mig esborrat darrere dels fullatges? Em va dir una dona sense edat, tota de negre, amb faldilles amples, arrugades a la cintura i amb la cara rodona emmarcada per un mocador molt ben lligat a sota del mentó. Se'n quedarà enamorat? I va fer una mitja rialleta. Queia el dia quan vaig arribar al poble. Un poble si fa no fa com tots, amb cases baixes, d'un pis, màxim de 2, amb carrers els uns més estrets que els altres, o a l'inrevés, amb una plaça marcades, amb un estanc, amb una taverna, amb tota mena de botigues i amb una funerària. El vaig voltar, el vaig travessar i vaig pensar que aquella dona hi devia tenir un record de joventut que li feia veure el poble absolutament sòpid, d'una manera molt idealitzada. Vaig sortir del poble a pas mesurat, tot pensant una mica en la seva gent. També eren com tota l'altra gent, però més que l'altra gent, tenien en els ulls un reflex lleugerament inquietant. O no gaire, només una mica. Com si tot d'una fugissin d'allà on eren i emprenguessin el seu viatge per dintre, bastant endintre i enllà de l'espai. Em vaig asseure a la meitat d'un pujol a tocar d'una font. Com que l'hora era dolça i jo estava bastant cansat, vaig pensar que m'agradaria veure sortir la lluna a la vora d'aquella font que cantava baixet la seva cançó d'aigua escapada de presons profundes. S'acostava la nit. El poble es va il·luminar. Però la nit que venia semblava carregada d'històries d'arbres nascuts en un punt determinat per un voler molt segur i d'herba escampada per una mà molt sàvia en els llocs on podia estar més ben estesa. I el poble ja no tenia cap llum encès. S'havien apagat tots alhora i la claror que baixava del cel no era la claror de sempre, sinó que tenia estries blavisses i tot d'una vaig veure, damunt d'una ratlla de color de llamp, ample com un camí estret, la primera persona nua de pèl a pèl, estirada i flotant damunt d'aquella ratlla il·luminada, però exactament com si estigués ajaguda en el seu llit i que sense llençols feia el gest d'acotxar-se amb un llençol.
Una altra persona es va fer visible enmig de la fosca fins a trobar la llum, i una altra, i més, i més. Els uns estaven de boca terrossa, amb els braços estirats sota del cap, com si els tinguessin estirats sota del coixí. D'altres, amb les mans posades darrere del cap. D'altres amb les cames arronsades, d'altres cargolats, d'altres panxa en l'aire, braços i cames en creu. I moltes criatures de bolquers, segurament totes les criatures de bolquers nascudes en aquell poble, penjades a mig aire i movent els llavis com si xuclessin sense parar. Una nena, asseguda en el buit, fregant-se els ulls abans d'estirar-se damunt de la llum, es va tapar les cames amb un llençol que no existia. I tot allò era tan natural, tan extraordinàriament quotidià, tan de veritat, que fins que no vaig haver passejat els ulls per tota l'estesa de dormits, no em vaig adonar que el poble havia desaparegut. No es veia cap casa, ni estanc, ni taverna, ni plaça amb porxos, ni res de res. I tot d'un plegat, va sortir un tros de lluna i es va aixecar una mica de vent i tot l'espai entre els adormits i jo es va omplir de fils de flor que passaven volant. I quan van haver passat, sense adonar-me del canvi, com si algú molt poderós m'hagués transportat, em vaig trobar no a la vora de la font cantadora, sinó a la vora d'un llac de color de plom, amb el tros de lluna dintre. Enigmàtic, que de perfil em mirava de reüll i somreia de biaix, com aquella dona, vestida de negre, que m'havia dit que el poble no el veu darrere d'aquells fullatges? Era el poble més bonic del món. Bueno, és que això és un escàndol, és un escàndol. Vull dir, jo trobo que aquest viatge és de les coses més excelses que s'han escrit en llengua catalana en tots els temps. Vull dir, és tan rodó, és tan perfecte, segur que, no sé si l'he llegit, si s'ha seguit, espero que sí, una mica llarg, però valia la pena. El podeu llegir, si no, vosaltres. No sé, és un escàndol, no sé, jo és que flipo. Vull dir, com ens transporta en aquest poble i com hi ha aquesta visió tan àmplia, no? Després de la pena, aquesta visió, espectacular. En fi, continuarem, que se'ns va acabant el temps. Bé, ara l'altra part són les flors de debò, que ja us he comentat, és això tan maco que són flors que s'inventa ella, que ja escrivia quan era a Ginebra, exiliada, però suposo que hauria acabat de polir, o no ho sé, i que són, doncs, 32 flors, doncs mira, la flor màgica, la flor d'aigua, la flor cavaller, la flor dolenta, la flor sense nom, totes tenen un nom diferent i ella fa una descripció de com són, que és una cosa interessant que algun pintor hauria de fer, de pintar totes les flors de la Rodoreda i exposar-les, perquè seria un escàndol. Primer parla de quina és la seva forma, quan creix o no sé què, i quines funcions pot tenir, o quina utilitat, o per què serveix, o què fa, etc. Ja ho veureu amb els exemples, són molt clars. Llavors, una mica les flors és aquesta idea que us deia del fragment i d'aquest artifici, de crear un artifici que ens pugui suggerir alguna cosa o parlar de veritat d'alguna cosa important. Per què? Doncs perquè, mira, els pobles són inventats, però són pobles. I hi ha persones i més o menys ens les podem imaginar. Però una flor doncs, clar, una flor, primer que ens costa d'imaginar, a mi em costa, quan llegeixo, hòstia, allà no pots estar, no saps ni la meitat de les coses que són, ho has de buscar, sí, el pístil sí, però també s'inventa paraules a vegades perquè juga amb la sonoritat de les coses, vull dir, són textos molt poètics. I bé, doncs juga molt amb aquesta fragmentarietat, són descripcions molt curtes i que ens parlen de coses que ens afecten, no? Bé, llavors us en volia llegir 3, dues perquè és un exercici interessant i l'altra perquè és la meva preferida també, i doncs perquè
Doncs ja està. Si faig jo això, doncs puc dir la meva flor preferida, que per això ho faig, vale? Aviam, ho tinc per aquí, però ara no sé on ho tinc. És la flor vergonyosa. Aviam, flor dispersa, flor tendra... Crec que m'ho havia marcat, però se m'ha desmarcat. En sèrio? Ara ha desaparegut. Mira, aquí. Són dues flors, d'acord? Són la flor vergonya i la flor orgull. Comencem per la flor vergonya, que és molt curt. Diu, mentre els pètals es separen de la poncella per fer-se flor, ella se'ls espolsa. No vol ésser flor. No vol que la retratin. Bueno, és una descripció perfecta del que és la vergonya, no? I llavors, està molt bé perquè just a l'altra banda, aquí tenim la flor vergonyosa, que, bueno, veieu al revés, però no passa res, aquí tenim la flor vergonyosa, i just aquí a l'altra banda, és l'altra pàgina, però diguéssim que queden encarades, hi ha la flor orgull, i això, no sé, ho trobo un detall que suposo que s'ho hauríem mirar bastant a l'hora de maquetar el text i tot, o que almenys ha quedat molt ben parit, i és interessant també de veure com un artefacte, com és el llibre, que és un objecte, doncs també ens diu coses del text, que el text no només és l'escrit, sinó tot el que l'envolta. Llavors, just davant de la flor vergonya, tenim la flor orgull. En un prat és sempre la més alta. Créixer entre l'herba de les llunetes li fa creure's que és algú. Totes les flors de la pomera es pensa que són germanes seves, flors de llum, i que ella és l'única flor de la terra, filla de l'aigua i del sol. Si el noi més petit de la masia la cull i comença a desfullar-la, es resisteix. El martiri equival a l'antic esquarterament. 4 cavalls, ben lligats un a cada membre, es tiren durant hores i hores, fins que cada cavall arrossega un membre ple de sang. Si la flor orgull mor així, ni piula. És que està tan ben trobat, és que la rodoreda és tan gran, és que és la millor, és la millor. És que és molt bo, no? Perquè què és l'orgull? No? Sempre és la més alta, l'orgull és quan tu et sents millor que els altres. Créixer entre l'herba de les llunetes li fa creure que és algú, per tant, creix amb herba, i ella és una flor, per tant, destaca de les altres, i és més alta, per tant, tu veus el prat i veus l'herba, però veus la flor. És tan precís, està tan ben trobat. I llavors veu les flors de la pomera i es pensa que són germanes seves, però flors de la llum, perquè com que els hi toca estan més amunt, i que ella és l'única flor de la terra, filla de l'aigua i del sol. Per tant, l'orgull sempre ens fa veure que hi ha altres flors, però nosaltres som diferents d'aquestes flors, saps? Nosaltres som úniques. Llavors, què passa? Si el noi més petit de la masia la cull i comença a desfullar-la, es resisteix. Per què? Aviam, el més petit també té aquesta part de vitalitat, tothom el cuida, el més petit d'una casa, no? Llavors, ella es resisteix i veieu com juga, perquè és l'orgull, però un altre que és el més petit de la masia és un nen petit que la culla i la comença a desfullar, que és una imatge preciosa, doncs ella resisteix perquè no vol aquesta imatge, perquè és orgullosa. Llavors, diu, el martiri equival a l'antic esquarterament, aquí la cosa es posa forta. 4 cavalls, fins que una persona t'estira en cada membre, un membre ple de sang, i l'arrossega. Però què passa? Això és molt dur, però dius, si la flor d'orgull mor així, ni piula. Per què? Doncs perquè és tan orgullosa que fins i tot la seva mort vol que sigui una cosa espectacular. I una mica és el que ens passa quan estem orgullosos i lluitem això i ens agafem el nostre orgull, no? No sé, a mi en part em passa, no així, però segur que si penseu una mica amb les sensacions que teniu, la clava bastant, perquè va bastant al moll de l'os. Bueno... I llavors, veieu, hi ha d'altres, mira, la flor disfressa, la flor de liri, però una mica, si hem parlat dels druides abans, doncs aquesta xerrada es diu Bruixes i druides, una altra rodoreda, i el nom no és només perquè soni de puta mare,
que també, sinó doncs, perquè doncs, en tota aquesta altra rodoreda que, doncs, com ja hem anat explicant, no? Que li agrada el misteri, el misticisme, en alguna part doncs, l'esoterisme, el simbolisme, que ens juguen molt amb tots aquests elements, doncs, i la màgia, els druides, el dolmens, etc. Doncs perquè veieu com és capaç d'escriure una bestialitat de prosa poètica, perquè és de les millors també, jugant o sigui, posa tots aquests elements i parla com si fossin com si unes bruixes la fessin, com si amb màgia negra. Es diu La flor negra i ja veureu que concentra tots aquests elements. Després encara crec que tenim una mica de temps i els podem comentar, d'acord? Us el llegeixo. És una mica més llarga que les altres, però no gaire, val? Diu: flor negra. 7 pous i 7 nits de les més llargues es van ajuntar perquè nasqués. I 1000 formigues van donar la vida perquè tingués el seu color i la seva mena de vernissat. Sembla un clavell arrissadíssim i a mida un pam. S'obre durant 70 nits, les més fosques, les més quietes, les més mortes. La busquen a les palpentes per fer-ne l'ungüent que fa patir. Aquest ungüent es posa a darrere de les orelles, entre els dits dels peus, a la part interior de la cuixa esquerra. Frega fort i dorm tranquil, que el mal es va fabricant tot sol. Al cap de 2 dies i de 2 nits et despertes amb una pena tan grossa que no et deixa respirar. Una vella pena per a poder-te creure important. Una pena de roc i de sal, una pena amarga de fetge i d'entranya profunda. Una pena arrapada al coll com un clau clavat amb un martell. Una pena de 10.000 quilòmetres. Una pena que et mata el pobre cor i t'hi atura la sang perquè s'hi podreixi. Una pena que, com les penes més grosses, no es pot explicar. No la deixis fugir. Si aquesta pena se n'anés, tornaries a no ser ningú. Bé, veieu que és un escàndol. Jo trobo... Aquest és fosc i dur, però jo estic convençut que la Rodoreda reia quan escrivia això, perquè sempre hi ha aquesta distància. Jo ara he interpretat una mica perquè m'he envalentonat, però sempre hi ha aquesta ironia molt fina que crea aquesta distància i aquest joc que segur que ella reia i s'ho passava teta podent escrivint això, però que no vol dir que no sigui cert o que no ho pensi, Recordeu que és important un peu a dintre i un peu a fora i com va jugant amb aquest joc. Bé, això és una mica tot. Ja ho veieu, aquí a la flor morta doncs, parla de l'ungüent, que la van acollir com les bruixes, que van acollir les plantes, etc. I que et permet crear com una cosa molt forta. Bueno, no ho sé tu, és un seguit d'elements que situa i que jo crec que encaixen bé amb aquesta visió que us he explicat i que en cap cas no volia ser una visió absoluta o irrefutable, sinó oberta, una proposta perquè us pugui, no sé, suggerir alguna cosa interessant i diferent del que potser coneixíeu de la Rodoreda o no, però bueno. Jo ho trobo bastant interessat, segueix havent-hi 16 persones, tot un èxit, o sigui que mira, molt bé. I aviam, ara anem aquí, ens ha anat alguna pregunta. Martí, que ens deia, diu Montserrat Roig que ens va ensenyar l'altra cara del mirall, però que no hi vam poder tornar. La seva proposta genial acaba en ella mateixa. Quina creus que és la principal diferència entre les dues? Aviam, no acabo d'entendre la pregunta, Martí. Això, si vols escriure, perquè això de l'altra cara del mirall no he llegit gaire Montserrat Roig, però és de Catalans als camps nazis, tot això, no?
No ho sé, tu, que no sé, la veritat, no, nois, aquí és una merda això de fer-ho a distància perquè no ens permet d'entablir gaire conversa i és una llàstima perquè ara és quan sortirien les coses més interessants. Um, mm, bueno, clar, doncs va, que se'ns acaba el temps, tenim 5 minutets. Aviam, sí, això, bueno, jo vaig dient mentrestant. L'altre dia sentia un podcast de literatura que un tio criticava una mica, bueno, l'Abel Cotillas, que és un escriptor, que de fet viu, ara està vivint aquí a Sant Pol, diria, o sigui que mira, ja encaixa tot plegat, però que deia que aquest moviment que feia cap a l'evasió, o sigui, aquest moviment que feia cap a la imaginació, que era un moviment d'evasió i que permetia a l'espectador de com es diu això, com d'escapar-se dels conflictes polítics que en altres obres sí que planteja d'un moment determinat. I jo estic totalment en contra d'això, perquè, aviam, no ho sé, potser hi ha lectors que són idiotes, però jo tinc ganes de pensar que no ho són, i almenys, és a dir, aquest joc que fa no serveix perquè després ens quedem penjats en un món que no sé què i no puguem, no sé, a veure la realitat tal com són i les coses, sinó al contrari, que això són experiències que ens dona doncs, un coneixement fruit de l'experiència, d'aquesta emoció que ens transmet i que després ens pot servir doncs, per conèixer millor el món que ens envolta. Vull dir, no ho sé, trobo que és una cosa de calaix i amb l'altra cara del mirall, bueno, aviam, tampoc n'hi ha per tant, o sigui, vull dir, mola perquè fa aquest joc místic, però tampoc és una cosa passada de voltes, no sé, jo vull dir, no sé, la càbala és una cosa molt més bèstia, no ho sé, per dir-ho així, molt més críptica. Això, doncs, hòstia, ens ensenya aquesta part i funciona, jo trobo que funciona perfectament. I l'altra cosa és que, vull dir, hem de valorar l'obra de la Rodoreda com un conjunt, va dir, no és que al final faci això, no, és que ens parla de tot i ell en aquest moment doncs, tenia ganes de parlar d'aquesta part, però podem relacionar-ho amb les altres coses i tot forma part d'un mateix engranatge literari, no? Vaja, això ho trobo jo. I en Martí no s'espavila i llavors això està a punt d'acabar-se. Queda un minut, per tant, Martí, no tindrem temps de parlar-ho, em sap greu. Bé, gràcies a tots per ser-hi. La setmana que ve farem Santiago Rossinyol, el primer Yonqui. Per tant, hi parlarem això d'un conte seu que tracta d'un escriptor que s'intenta desenganxar de la morfina i que té problemes, i farem un recorregut una mica per altres autors que hagin tractat el tema, d'acord? I recordeu de fer difusió, si podeu, d'això de les classes voluntàries, de l'Ateneu, i de fer propostes i de fer coses a l'Ateneu, perquè, mira, jo ho faig perquè és guai, perquè jo tenia ganes de fer-ho i ho faig, i la resta de gent, doncs, tots podeu proposar coses i fer-les, que serà collonut, i ens ho passarem molt bé i aprendrem coses, no? Bueno, no ho sé, això és això, i ja està. Penjo que s'acaba, d'acord?